Som un grup de noies que vam començar a fer triatló i doncs, bueno, compartim aquesta afició i a base doncs, de compartir aquests moments de córrer, de bici, de nedar, doncs ens hem acabat fent amigues. Arrel de que els nois s'apuntaven a fer triatló, un grupet de noies ens vam començar a motivar doncs, a començar amb la distància més curteta, que ho feien aquí a Cambrils i és un triatló molt popular. Jo fa 8 o 9 anys vaig començar amb bici de carretera i després bueno, sempre també m'havia corregut i nedar també d'aficionada una miqueta i llavors ens vam apuntar a un club, al club de Cambrils Triatló, amb el meu marit perquè volíem fer bicicleta i amb ells doncs, quedàvem alguns dies, sobretot els dissabtes. Tenim un grup de WhatsApp que treu fum cada dia i per allà doncs, anem posant, doncs, ei, jo surto a fer 2 hores de bici, si algú s'anima, i llavors a partir d'aquí anem quedant. En grup és molt motivant, perquè si tu no pots un dia, una t'enganxa, un dia tu no tens ganes, t'estira l'altre, i en grup per mi és la clau. Fa molt d'equip. Dir que sigui, per exemple, en el cas de les triatlons i duatlons, i que sigui un esport individual, entrenar en equip, t'ajuda a millorar i t'ajuda a que facis més equip. Aquesta temporada sí que som més noies, devem ser unes 10 o 12 noies a l'equip i cadascuna preparant doncs, diferents modalitats de triatló, de duatló. També el fet de poder fer triatló et permet després fer només curses de bici o només curses de córrer, n'hi ha que corren per la muntanya. Bueno, cadascuna fa una mica la seva especialitat. Cadascú s'organitza dins del seu horari laboral, però quasi tothom, més o menys, durant quasi cada dia fa alguna cosa. O sigui, un dia vas a córrer, un dia vas en bicicleta, un dia vas a nedar, un dia tens descans, però bàsicament una hora al dia o una hora i mitja o dos tothom les dedica. És dur, perquè clar, t'has de preparar les tres disciplines, en el meu cas treballo com totes, però també soc mare de 2 nens, entre les tardes, bueno, jo entre setmana trec el temps on puc, i clar, costa molt, perquè clar, has de treballar les 3 disciplines, has d'entrenar-te de les 3. Però bueno, és molt xulo fer esport i clar, quan tens ganes, el treus on vols.